En ocasió de la Primavera Cultural de Mora d'Ebre, la Biblioteca Comarcal organitza dos concursos, el 17è Premi de Poesia i el 26è Concurs de Punts de Llibre. Ja està obert el termini per presentar els treballs dels dos concursos. El termini de presentació en el concurs de poesia finalitza el 9 d'abril del 2024 i en quant al concurs de Punts de Llibre finalitza el 15 d'abril del 2024. L'Ajuntament d'Ascó organitza tornejos per dinamitzar les vacances de Setmana Santa, els dies 25 i 26 de març. Aquesta activitat està dirigida als adolescents i joves de la població i s'enmarca en el conjunt d'iniciatives que pretenen promoure i fomentar activitats al local dels joves. Les inscripcions es podran realitzar el mateix dia del torneig a les 17 hores al local dels joves. Durant les vacances de Setmana Santa, l'Ajuntament d'Ascó organitza un recorregut per l'Ebre a bord del llaüt tradicional, que podrà combinar diferents activitats com visita guiada, degustació de dolços i moscatel, observació de la fauna i flora amb un guia i vermut amb vistes excepcionals.